La Paeria de Balaguer ha presentat aquest dijous la campanya Per Balaguer, fem-ho bé, per consciència a la ciutadania de la importància d'un bon reciclatge. L'acte s'ha fet a la Casa de la Paeria i ha anat a càrrec del paer de Medi i Sostenibilitat, Javier Castellà, la tècnica de l'àrea Eva Rocamora i el paer en cap Jordi Ignasi Vidal. L'any 2020, la capital de la Noguera va arribar al 33% del reciclatge, mentre que la Comissió Europea demanava un 50%. Segons Javier Castellà, Europa està marcant uns objectius de reciclatge i aquí, diu, estem bastant per sota del que demanen, per la qual cosa cal posar-se les piles i començar a fer les coses bé. Amb aquest objectiu s'impulsarà, diu, el reagrupament de contenidors. Com sabeu, tenim un greu problema ambiental a nivell planetari amb els residus i Europa ens està marcant uns objectius que el qual aquí estem bastant per sota del que ens estan demanant. O sigui, ens hem de posar tots una miqueta a les piles i hem de començar a fer les coses bé. Els contenidors actualment a Balaguer els tenim molt disseminats. Es va començar fa uns anys a pensar en la idea de reagrupar-los, que és una de les maneres que s'augmenta el reciclatge, i finalment anem a fer-ho. El reagrupament de contenidors en illes de reciclatge pretén que quan els veïns i veïnes de la capital vagin a dipositar la brossa i els residus, trobin tots junts els contenidors de les diferents fraccions a prop de casa seva o dels comerços. Ho ha explicat la tècnica Eva Rocamora, que també ha destacat que amb aquest reagrupament es reduirà el nombre de contenidors de rebuig i augmentaran en 7 les illes de reciclatge actuals, algunes de les quals al centre històric amb contenidors més reduïts. Doncs en els propers mesos passarem al reagrupament dels contenidors amb illes de reciclatge. El que farem és unir els contenidors d'orgànica i de rebuig que tenim molt dispersos per tota la ciutat. Els concentrarem en les illes on ja hi ha reciclatge. Hi ha el contenidor de vidre, d'envasos i de paper i cartró. Llavors crearem aquestes illes perquè tothom tingui a prop de casa seva les 5 fraccions i li sigui més fàcil separar les fraccions i llançar-les al contenidor que toque. Hem dividit la ciutat en diverses zones i hem mirat d'ubicar les illes de reciclatge en zones que siguin properes a tots els habitatges, que no quedin les illes molt allunyades de casa de ningú. Per la seva banda, el paer en cap Jordi Ignasi Vidal ha dit que la campanya sobretot vol conscienciar la ciutadania de la importància del reciclatge, alhora que ha reiterat que si es continuen fent les coses malament s'anirà incrementant el rebut d'escombraries. Bé, l'objectiu de la campanya principalment és la part de conscienciació, no? Hem d'entendre tots la necessitat que tenim de poder reciclar. A Balaguer teníem una disposició a dia d'avui de contenidors que feia molt fàcil desfer-se del residu de rebuig. Hi havia pràcticament rebuig en molts llocs, molt a prop de les cases, i en canvi t'havies de desplaçar per poder fer la resta del reciclatge. Per tant, el que es fa és ajuntar-ho, diguem-ne, perquè sigui tot molt més fàcil, però a més fer la campanya per conscienciar la gent que realment és necessari. A la campanya fem incidència dos factors concrets, no? Un és el factor que ha comentat el Javier, que és el factor ambiental, diguem-ne, el factor que té a veure no només amb el medi mundial, sinó també amb el medi que tenim aquí. Al final això contamina els nostres rius, contamina els nostres serres, per tant, estàs contaminant el teu propi territori, sinó que a més hi ha, i aquí el paper que repartirem per les cases, hi ha la part econòmica, no? És a dir, al final hi ha gent a vegades que es queixa del preu del rebut de la brossa, i aquí expliquem perfectament a què és degut el preu, no? I per tant, que el que necessitem és poder reciclar, perquè no pot ser perquè no baixi, que podria baixar, sinó perquè no augmenti. Balaguer està molt lluny dels objectius europeus que marcaven un 50% de reciclatge per a l'any 2020, un 55% per al 2025 i un 60% per al 2030. L'any passat, Balaguer, ho sentíem abans, va arribar al 33%, la Noguera al 41% i Catalunya al 45%. Segons la Paeria, els residus que costen a la ciutat 1.450.000 euros, la seva recollida, transport i tractament, són un dels majors problemes de sostenibilitat que té Balaguer.